encara Begur no tenia castell ni els pirates coneixien les seves platges, un drac afable es passejava pel poble. Era l'últim de la seva espècie, gros com una muntanya, grassonet com la panxa d'un rei tinc i fosc com les ungles d'un carboner. Com que llavors els humans encara no coneixien la llum, el drac els il·luminava les nits amb teies, els encenia la llar i els guiava amb festers les barques a bon port. Els habitants d'aquella terra, que encara es cridaven pel seu nom i es coneixien pel seu motiu, li prodigaven tota mena d'agraïments. Cada vespre, abans de colgar-se el sol, quan ja havien encès totes les llars de totes les cases, totes les teies de tots els carrers i tots els festers de totes les barques, s'encaminava fins al seu racó favorit i s'ajeia a dormir sobre la mar per refredar el seu foc interior. Però un bon dia, quan els primers pescadors sortien a llevar, van veure que el drac encara reposava sobre les aigües. «Aviseu ses gavines perquè el despertin!», va dir un vell pescador que ja s'havia trobat en aquella situació més d'un cop. Però tot i el crit i el batec d'ales d'una multitud de gavines, el fabulós animal continuà immòbil. «Doncs feu venir ses vaques tremoloues!» De les barques estant, els pescadors van veure com aquells peixos deixaven anar descàrregues elèctriques que per al drac eren com pessigolles, una i altra vegada, en va. Van pensar que era mort i alguna llàgrima furtívola s'escapà dels ulls d'aquells homes rudes i valents. Un jove corellador que tenia fama d'intrèpid va enfilar-se cua amunt, agafant-se les pues com qui escala una muntanya rocosa. Al cap d'una estona, quan ja havia arribat al cap del drac, va descendir per les escames del nas i a través de la boca un xic vedada de l'animal va veure un petit foc que cremava dins la seva panxa. Com tothom sap, els dracs no moren fins que s'extingeix el foc de les seves entranyes. Per això, els habitants de Begur van suposar que el drac dormia, lliurat a la letargia, com ho fan tants animals a l'hivern. I així passaren els dies, les setmanes, les estacions, la flama sempre constant. El drac sempre adormit. Amb els anys, en el seu cap hi creixeren pins i suredes, en el seu nas coves i codines. Sobre el seu llom s'hi plantaren vinyes i oliveres, fins a la seva cua s'estengueren les hortes i els herbassars. I el drac mai no es queixava, feliç que el seu cos donés vida i verdor a aquella terra. Al voltant del gran animal, una boirina matinera, fruit del seu foc interior, donava, i encara dona, fe del batec del seu cor. Els veïns, que encara es passaven les llegendes de pares a fills, van començar a divulgar que el drac s'havia enamorat d'aquella terra i que, malgrat dormir, vigilava que ningú no la malmenés ni li fes mal. I així va néixer una cançó popular que encara es canta avui en dia. De Begur i les seues cales n'és un drac enamorat que foc treu de ses entranyes per dar-nos a tots bon escalf. Els pagesos li duen gallines i tonyines als pescadors. Ses dones li curen ses ferides i sa mainada li canta cançons. Té a sa cua tot de pues i escates per tot el cos. Ses ulls brillen com lluernes i a dins s'hi pot coure un bou. Ses ulls brillen com lluernes i a dins s'hi pot coure un bou. Amb el pas del temps, els humans, que ara ja coneixien la llum, la pressa i els diners, van oblidar que sota aquelles roques i pedres, sota oliveres i vinyes, sota herbes i bestiar, hi descansava el drac que tant els havia ajudat. Aconsellats per la seva supèrbia, començaren a tallar arbres, a matar animals, a canviar el verd
pel gris del ciment i a omplir el bosc de deixalles. Així, cada dia que passava, la flama del drac s'anà revifant, enfurismat. Diuen que és a punt de despertar-se, però veient tots els disbarats que s'han comès, el més sorprenent és que continuï adormit.